arriba Aralé. Partirem tots més si junt el doctor Slum. Ei, aquí qui hi ha? Inspector Gadget. Ei, malament rai. Hola, sóc aquí. Molt lluny d'aquí, a l'altra banda del món és on Ser lliures per tot arreu, sempre serem els barrufers. Moltes coses noves m'ensenya la gent. És molt important no perdre cap detall. Mentre jo jugo, vaig aprenent. Soc el rovelló i sempre estic content, tant si és de dia com si es fa de nit. l'heroi és tan ràpid, més que l'ombra i tot. El seu bang bang Lucky Luke, bang bang Lucky Luke. Ell sí. Quan l'amor és la flama que truca a la porta, a les noies porta una gran aventura. Kiteretsu, el cosí més llest d'en Nobita. Cridem, cridem, cridem amb gallardia. S'ha acabat l'era Heisei! L'era Keroro entra en acció! Es compreu l'habitació quadrada. Vés a comprar, tu crida 1, 2, 3, noies i vindrem. Som aquí, som aquí. Som aquí, som aquí. Espies de veritat. Un, dos, tres, són tres bessones, us durem. Es tracta de lligar, deixeu-me fer a mi, siguin tres o a mi. Shin-chan. Sóc un nervi que no para tot el dia i no deixa de flipar. Som aquí, fent camí per salvar tot el món si lluitem de valent. És un món d'encís. Anem a buscar la bola de drac, envoltada d'un misteri. Ulls rodons, boca grossa i galtes espirals. És un noi tan maco que a tots ens encantarà. Amb un cor tan noble i carregat de bona fe. A Tori el ninja. Soc la Tori, jo soc aquí. Ve a cap velocitat amb un vocabulari gran. Ve de lèxic molt acció, delinqüents, atenció. Davant d'una catàstrofe. És la Supermots. És la...
una força misteriosa ens agafa. Els somnis i els anells, tot solquem el vent. És el tresor més gran del món i